Una de les immersions més espectaculars de Menorca i la més popular de la costa de Ciutadella és la de la cova d'Espont d'Angil. La costa del nord de Ciutadella és plena de puntes, petites cales i coves. És un tram de litoral retallat de penya-segats baixos. La punta d'Espont d'Angil es troba passat Cales Piques, abans d'arribar al Cap de Menorca, el punt més occidental de l'illa. La punta s'endinsa uns 200 metres cap a la mà i es caracteritza per l'impressionant pont natural. Els dies de bon temps, fins i tot s'hi pot passar per sota amb una petita embarcació. Per realitzar la immersió de la cova s'hi ha d'anar amb una barca. Els clubs de busseig de Ciutadella i de Cala en Forcat hi organitzen excursions. El busseig comença precisament sota el pont rocós. Hem de seguir el perfil de la roca fins als 12 metres de fondària, on trobarem una de les entrades, un estret túnel submarí. 3 bussejadors, encapçalats per Eduard Ametlla, descobriren aquesta entrada l'any 1952. És convenient realitzar la immersió en grups reduïts, sempre acompanyats d'una persona que conegui bé el recorregut. És fàcil desorientar-se a les coves i pot resultar molt perillós si no es coneix el terreny. Després de recórrer aquest primer túnel, arribam a una de les càmeres, on poden treure el cap de l'aigua i contemplar les curioses formes de les estalactites, estalagmites i columnes. A partir d'aquí poden recórrer un bon tram de la cova amb el cap fora de l'aigua, gaudint de l'espectacular paisatge geològic. Ens tornem a submergir i passam per un altre túnel, ara una mica més ample. Han d'anar molt alerta per no aixecar l'arena del fons, que ens pot deixar sense visibilitat. El túnel ens condueix a una àmplia càmera amb una petita platja al fons. Després de recórrer els estrets passadissos, l'espai ara sembla immens. És el moment de contemplar tranquil·lament el paisatge i escoltar el renou de l'aigua enmig del silenci de la cova. Quan finalment ens tornem a submergir i emprenem el camí de sortida, poden trobar espècies adaptades a viure a les coves, com alguns tipus de gambes. Més a prop de l'exterior, ja hi poden trobar invertebrats a les parets rocoses. Fins i tot veiem un exemplar de la curiosa baqueta suïssa. Aquí on arriba la claror exterior, observam el contrast entre la foscor de la cova i el blau intens de l'aigua. Ja fora de la cova, a l'altre costat de la punta d'Espont d'Angil, continuem la immersió. Hi trobam fons de posidònia, de roca i d'arena, i les espècies de peixos habituals a les nostres costes.
Esparralls, sargs, serrans, molls cercant aliment entre l'arena i escòrpores mimetitzades amb les roques. Si tenim sort, en aquesta zona hi poden topar els surers. Són uns peixos grans de forma curiosa, amb el cos comprimit lateralment, de color gris, amb tons blaus i violetes i el ventre més clar. Els seus moviments són lents i majestuosos. A principi d'estiu fan uns forats a l'arena. Són els nius on les femelles fan la posta que els mascles defensen dels intrusos. Quan finalment s'esgota el temps de busseig, hem de sortir a l'exterior. Si hem estat prudents i hem seguit totes les precaucions necessàries per al busseig en coves, haurem gaudit d'una immersió magnífica. Hem de tenir ben present, a més, que els dies de vent i mal temps són especialment perillosos per submergir-se en una cova. Les ones farien molt arriscada la immersió. És millor deixar-ho per un altre dia. Recorda't, hem de dur il·luminació suficient. No hem de córrer el risc de quedar a les fosques a l'interior de la cova. El millor moment per anar-hi és a primera hora dels matins d'estiu. És convenient realitzar la immersió en grups reduïts. Procurem no deixar senyals del nostre pas. No hem de tocar les parets ni remenar al fons.